Molt bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a la inauguració del seminari Josep Puig i Cadafalch i la Mancomunitat de Catalunya. Els rebem avui a la seu de la Diputació de Barcelona, institució que doncs, ha estat en el seu moment també presidida per Josep Puig i Cadafalch, un dels presidents de referència, un dels presidents que va doncs, fer que des d'aquesta institució hi hagués una real aposta per el patrimoni, una real aposta per la cultura catalana, una real aposta en definitiva per una visió de país. Avui som aquí dins l'any Puig i Cadafalch i permeti'm que saludi a totes les persones que ens acompanyen, també doncs, el senyor Lluís Puig, que representant i director general de la Generalitat de Catalunya, li agraïm moltíssim que avui sigui aquí, també a totes les persones que assisteixen a aquest seminari, estudiosos, professors i, evidentment, els dos comissaris de l'exposició, la doctora Mireia Freixa, catedràtica d'Història de l'Art de la Universitat de Barcelona i cocomissària de l'any Puig i Cadafalch, i el senyor Eduard Riu Barrera, historiador i cocomissari de l'any Puig i Cadafalch. Estic molt honorada que avui els cocomissaris ens acompanyin i que siguem en aquesta seu de la Diputació on puguem doncs, abundar en la figura de Puig i Cadafalch, en la seva influència amb el fet de la Mancomunitat de Municipis i, per què no, explicar que avui, en l'edifici on estem, encara doncs, tenim l'obra de Puig i Cadafalch present a través doncs, de, com dèiem, aquest patrimoni que conservem i preservem i que fa que aquest país sigui un país de gran talent i de referència. Vull donar la paraula doncs, a la doctora Mireia Freixa, que, evidentment, com a cocomissària de l'any Puig i Cadafalch, parlarà amb molta més doncs, qualitat que jo de la figura d'en Puig i Cadafalch i exposarà, en definitiva, quin és l'objecte del seminari d'avui. Té la paraula. Gràcies. Senyora presidenta de la Diputació, senyor Lluís Puig, representant de la Generalitat de Catalunya, amigues i amics, i hauria de dir també col·legues, perquè de fet això el que serà és una reunió científica. Per descomptat, el primer que he de fer és donar les gràcies a la Diputació de Barcelona per organitzar aquestes jornades. Aquí volem destacar, com ja acaba de dir la presidenta, el paper que va tenir Josep Puig i Cadafalch com a president de la Mancomunitat de Catalunya, com a segon president de la Mancomunitat de Catalunya. L'equip que tirem endavant aquesta commemoració, l'Eduard Riu Barrera i jo mateixa, així com els membres de la institució, de l'Oficina de Relacions Institucionals del Departament de Cultura, que són els que ens han fet l'encàrrec d'organitzar aquest any Puig i Cadafalch, des del primer moment vam tenir la idea que la Diputació s'havia de fer un acte de caire acadèmic, en el qual es pogués debatre obertament la postura que va tenir l'actitud de Josep Puig i Cadafalch com a president de la Mancomunitat. Hem d'agrair que aquest acte pugui tenir aquest caire acadèmic. L'any que nosaltres estem organitzant té dos tipus de fronts. D'una banda, accions de tipus popular, cosa que tenim molt clara perquè la imatge de Puig i Cadafalch, dels nostres referents polítics i culturals, s'han de donar a conèixer. En aquest sentit, s'ha fet un acte a Montblanc, que la Diputació estava prou assabentada. Es fan actes a Boí, arreu del territori. Es faran actes a Barcelona, potser el més simbòlic dels quals els hi convido a anar-hi aquest cap de setmana, perquè la Fira Modernista, que organitza periòdicament l'Ajuntament de Barcelona, es dedicarà aquest any a Puig i Cadafalch, amb actuacions de titelles, etc. Es farà també un cicle de conferències obert al públic al Palau de Macaya, però això són actes més aviat de divulgació. Teníem interès també que es fessin actes de tipus científic. El primer va ser una sessió a l'Institut d'Estudis Catalans
en el que es va posar sobre la taula el paper rellevant de Josep Puig i Cadafalch com creador, president de la secció històric-artístic, històric-arqueològica, després com revitalitzador, després en els primers anys del franquisme, de l'Institut d'Estudis Catalans, i el segon acte que es farà és aquest. En aquest acte ens vam presentar a la Diputació i vam demanar que si ens podien ajudar a organitzar aquest seminari, conscients de que realment era molt important reunir els grans historiadors, els grans científics que han estat parlant, discutint sobre l'actitud de Puig i Cadafalch. S'ha parlat molt de la Mancomunitat de Prat de la Riba, però s'ha parlat molt poc de Puig i Cadafalch. De fet, molts de vosaltres, dels que esteu aquí, cert, que heu publicat d'aquest període, però si encara agafes els grans llibres de referència, els llibres bàsics, parlen de la Mancomunitat de Prat de la Riba, que són 3 anys, de manera molt important, molt profunda, i després es passa molt de puntetes sobre l'època de Puig i Cadafalch. Molts de nosaltres som conscients que el que es va sembrar en època de Prat de la Riba es va, de fet, tirar endavant en el moment que Puig i Cadafalch era president de la Mancomunitat. És per aquest motiu que ens semblava que això es tenia que plantejar. També, d'altra banda, com s'ha dit, sobretot els que heu estudiat, bé, és clar, els que heu treballat l'època d'aquest renaissantisme, Puig i Cadafalch va tenir una actitud molt discutida al final dels anys de la Mancomunitat, quan va tenir una postura ambigua amb l'inici de la dictadura del Premi de Rivera. Això també s'ha de debatre. De fet, ja el meu company i amic Jordi Casasses ja ho va plantejar en l'acte institucional que va haver-hi a la Generalitat, i és un fet que s'ha de tocar. També, plantejant-lo des d'un altre punt de vista, que hem parlat moltes vegades l'Eduard i jo, i és que amb aquest moment dramàtic per al nostre país, a tots els nivells, a nivell polític, cultural, etc., es va iniciar la darrera etapa convulsa de Puig i Cadafalch, que ens ha portat a denominar-lo nosaltres com l'home dels 3 exilis, perquè Puig i Cadafalch es va exiliar el 1923, es va tenir que autoexiliar també el 1936, en el moment de la Revolució, perquè era una persona d'ordre i la Generalitat el va exiliar, i es va de nou exiliar l'any després de la desfeta, i a més va viure pràcticament exiliat a casa seva, al carrer Provença, des que va tornar per la Guerra Europea fins a la data de la seva mort l'any 1956. D'això també n'hem après que va ser una persona valenta que es va reinventar contínuament. No va poder ser arquitecte i va reprendre, ja des de molt jove, havia tingut una trajectòria molt àmplia, arqueòleg, historiador, arquitecte, agitador cultural, etc. I en les diferents de les seves etapes de la seva vida incideix en un o en un altre moment. En aquesta darrera etapa va ser quan essencialment es va dedicar a restaurar, cuixar, etc. I també va ser el gran moment en què va esdevenir un historiador de l'art a nivell internacional. És normal que jo com historiador de l'art li rendeixi un extraordinari respecte. Tot i que també us he de dir que sempre m'he mirat el personatge de Puig i Cadafalch amb molta prudència. I no únicament com a, ara ho dic així amb tota confiança, i no únicament respectant la seva actitud política, perquè s'ha de respectar, però sobretot perquè era un misògin tremendo. I això és una cosa que penso que sempre s'ha de dir, i malgrat la política de la Generalitat, de la Mancomunitat, va ser molt positiva cara a la formació de les dones, doncs no deixa de ser sorprenent el poc respecte que amb tots els escrits de Puig i Cadafalch hi hagi sobre certes actituds. Disculpeu-me aquesta llicència, però crec que són coses que també s'han de dir. Som en el lloc idònia, d'altra banda, com ja ha dit la presidenta, per fer aquest seminari.
no únicament per la vinculació històrica que hi ha hagut entre la Mancomunitat i les actuals diputacions, vosaltres i també les altres tres diputacions, sinó perquè ens trobem en un dels edificis modernistes de Puig i Cadafalch, el palauet que es va fer construir Pere Serra l'any 1902, que també és una història de frustració perquè no el va arribar a habitar mai, gràcies al llibre que va editar la Diputació, que una de les coses molt positives que teniu és que editeu molt bé el llibre de Ramon Graus, Helena Martinieva i Jaume Rossell, coneixem molt bé la història no únicament de l'edifici, sinó també de l'edifici, del solar sobre el que es va edificar, de la història de l'espai en el que estem i també la història de la intervenció arquitectònica, que va ser molt discutible, però que jo trobo que va estar molt bé. Potser hauria estat una mica millor si s'hagués respectat una miqueta més algun espai, però com a mínim trobo que la intervenció arquitectònica va ser una intervenció valenta i sobretot va estar molt integrada en el paisatge urbà, tenint en compte la situació particular d'aquesta illa, amb la casa de Periques a la cantonada, jugant amb les tribunes, és una intervenció que crec que valdria la pena reivindicar. Per la qual cosa, no únicament l'espai en què ens trobem, sinó com s'ha pogut reinterpretar un espai històric concebut en principi com a privat, amb un espai públic que està reconvertint bastant aquest barri en el qual ens trobem ara, amb un espai terciari. Jo crec que també els hauria de dir que dintre d'aquests actes científics, el primer va ser l'acte de l'institut, el segon és aquest seminari. L'avantatge d'aquest seminari és que es convertirà en un llibre. De fet, el que vosaltres heu escrit, els que som, bueno, els que investiguem o ens agrada, ens interessa aquesta època, ja sabem el que heu escrit perquè ho hem llegit. Però és que aquí podrem fer una altra cosa, i és, a més de llegir, debatre-ho. I, esclar, aquesta, penso que el resultat d'aquest debat, de les vostres aportacions, és el que vosaltres publicareu. I, per descomptat, doncs, tant l'Albert Barcells com el Jordi Casasses són els dos grans experts en el període i obriran la porta a que puguem expressar en veu alta totes les nostres opcions. Per la qual cosa penso que el llibre que ens surti no serà una publicació més sobre Puig i Cadafalch i l'època de la Mancomunitat, sinó que el que serà és una reflexió sobre aquest període. I en aquesta línia, doncs, us encoratjo, suposo que ho faran els directors del seminari, a preparar els textos i que estiguin... Sí, estaria bé que es poguessin presentar ja amb la cua d'aquest any Puig i Cadafalch. Tot això acabo ja, doncs, de nou amb l'agraïment per l'organització d'aquest seminari al Jordi Casasses, a l'Albert Barcells per la coordinació científica, i en aquest cas sí, la coordinació tècnica sempre amable d'en Joaquim Colomines, que ha anat lligant tots els serrells que surten amb l'organització d'aquest tipus de seminaris, fent agenda, marcant dia, coordinant un grup tan important de gent i també celebrar l'èxit, perquè són, crec, més d'una seixantena d'inscrits que en un dia laboral a final de curs, tenint en compte que els que estem aquí tots som de l'àmbit acadèmic i que ara estem en plens exàmens, doncs és per celebrar. Volia acabar només amb aquesta imatge de Puig i Cadafalch, sempre reinventant-se a si mateix i no donant-se per vençut. I esclar, el que sí que podem admirar amb enveja és la seva extraordinària capacitat de tocar-ho tot. Jo m'agradaria acabar amb una anècdota i que de pas vull que sigui un homenatge a Pau Berrier, que va ser el mestre de molts dels historiadors de l'art que estem aquí, que va conèixer personalment el Puig i Cadafalch i que volíem reunir amb una taula rodona la gent que encara l'havia conegut. I em va explicar una anècdota deliciosa que explicava tant el que era un Puig i Cadafalch com que era el Berrier. Diu que li va preguntar una cosa sobre Cuixà i Puig i Cadafalch va agafar el llapis i li va començar a dibuixar i a explicar tota la construcció de Cuixà
partir del llapis. És clar, ell deia, estava explicant la història de Cuixà, diu com, diu el Pau Berrier, deia el Pau Berrier, estava explicant Cuixà amb mentalitat d'historiador, de l'art, d'arquitecte i també de polític. Vol dir, amb el llapis a la mà i tenint el cap molt clar, quina era la política que s'havia de seguir amb la conservació d'aquest monument i quina era la història que s'havia de fer. I després va dir el Pau, amb la burrieria que el caracteritzava, diu, eren coses que jo ja sabia. Diu, però el vaig deixar parlar, diu, perquè vaig aprendre molt del personatge. Clar, això és en fi, d'aquí no d'haver-hi ningú ja que hagi pogut conèixer personalment el Puig i Cadafalch, però aquest aspecte, aquesta faceta pluridisciplinar, penso que ens ha de ser molt útil, potser per nosaltres, que ara estem tan tancats amb el nostre camp, amb el nostre camp estricte de recerca. Clar, aquí ens reunim historiadors, arqueòlegs, historiadors de l'art, i fluirà un discurs, un debat, etc. I m'he descuidat de dir-los una cosa, el tercer acte acadèmic és el congrés que celebrem en el mes d'octubre, en el qual molts de vosaltres hi participeu, i que, en fi, que encara no està tancada l'aportació de comunicacions. Per aquí darrere hi ha la Míriam de Soriano, de la universitat, que és la que ens porta a la gestió del congrés, i si teniu alguna consulta, doncs també li podeu demanar. I ara he quedat fatal, perquè volia acabar parlant del Puig i Cadafalch i he acabat parlant del congrés, però és que no m'havia apuntat. Moltes gràcies, Mercè, per obrir-nos les portes per fer aquest seminari. Molt bé. Moltíssimes gràcies, doctora Freixa. De fet, crec que amb la teva explicació ens ha deixat ja palès que la personalitat d'en Puig i Cadafalch era una personalitat forta, una personalitat molt polièdrica, una persona resilient, que diríem ara, no? La resiliència, d'aquelles que, malgrat totes les dificultats, s'anaven adaptant. Però també m'agrada que destaquis aspectes que probablement no es destacarien des d'una altra perspectiva, no? Com la misogínia, que probablement la trobem i les dones la detectem quan llegim molts escriptors del nostre país de temps passats on aquest fet es denota, no? I podríem parlar-ne. No? Per tant, t'agraeixo també aquesta mirada i aquesta també aportació, perquè entenc que des de l'estudi el que es fa és no només l'anàlisi, sinó també aquella mirada crítica i també aquella comparativa en el temps on el personatge estudiat va fer la seva actuació i com des d'avui percebríem aquesta actuació, aquesta intervenció. Per tant, jo sí que acabo i us deixo treballar perquè el contingut del seminari s'ho val. Jo us diria que avui nosaltres tenim l'oportunitat d'estendre la mà al món acadèmic. Creiem que el món acadèmic és imprescindible per poder avançar en un país que vulgui posar de manifest que a través del coneixement podem avançar. El coneixement és no només el coneixement a través de la història, és el coneixement en general, en global, aquest coneixement en global que ens aportava la figura de Puig i Cadafalch, no? El que podríem parlar d'aquestes persones molt formades en diverses matèries, diverses facetes, que avui ens costa tant també de trobar, perquè tenim aquesta tendència tots a especialitzar-nos i a no sortir del nostre camp, quan la comprensió de diversos camps del coneixement ens dona, en definitiva, una idea molt més equilibrada del que és el país, del que és com volem avançar. Per tant, agrair-vos a l'acadèmia, dir-vos que aquesta casa està oberta a les vostres aportacions, als vostres debats, que celebro que puguem editar el seminari. Això per nosaltres
és fonamental. Com deies, una de les polítiques clares de la nostra institució és l'edició. Pensem que, encara que estiguem a l'era digital i de la tecnologia, avui seguim donant importància a l'edició dels materials, materials que ens són útils i que ens permeten també després la difusió, potser no tant en el nivell acadèmic, sinó en altres nivells, però moltes vegades en públic especialitzat. Això per nosaltres és important. Un agraïment a la Generalitat de Catalunya, agraïm que estiguin avui aquí en representació i que treballem conjuntament. La Diputació de Barcelona està treballant colze a colze amb la Generalitat en molts projectes, entre d'altres aquests projectes de commemorar aquells personatges que han estat rellevants en la història del país i que han determinat canvis importants que han determinat punts d'inflexió, perquè en definitiva estem parlant també d'un moment a la Mancomunitat de Catalunya on hi va haver, sense cap mena de dubte, un punt d'inflexió en relació a com un país podia avançar cap a la modernitat, cap a una sèrie de valors que inspiraven un progrés, la voluntat de progressar cap a societats més lliures, societats més madures, societats europees, en definitiva. També crec que una societat madura és aquella que sap homenatjar aquelles persones que han estat destacades, que han generat punts d'inflexió en la seva història, amb les seves llums i amb les seves ombres. I per tant, en definitiva, avui, una vegada més, crec que tots plegats contribuïm a fer que Catalunya sigui un país més madur perquè coneixem aquells que ens van precedir i a través del coneixement també d'aquests que ens van precedir podem avançar de manera imparable cap al futur. Són benvinguts a aquesta casa, moltíssimes gràcies i espero que avui tinguin una molt bona jornada de treball. Molt bon dia.